Hola, som a la Universitat Autònoma de Barcelona perquè volen saber com funciona i què és un microscopi electrònic amb la Cristina, però abans han de conèixer el seu avi, que és aquest. Exacte. Aquest és el seu avi que hem fet servir per observar les mostres. Ahà, i aquestes mostres són tot de minerals, no? Són color de plata. No, aquestes mostres, de fet, és una closca d'ou. Això és una closca d'ou? Sí. Aquestes mostres les hem preparat avui per mirar-les al microscopi electrònic. Però que les heu de pintar o...? Exacte. Al microscopi electrònic no fem servir aquesta llum blanca, fem servir electrons. Llavors el que necessitem és que les mostres tinguin una capa metàl·lica, llavors amb un spray com una mena d'espray metàl·lic, posem una capa metàl·lica i així els electrons poden conduir. Què diries que és això? No sé, sembla corall, no? Una mica això. Un corall molt atapeït. Si et dic que això és la closca d'ou que t'estava ensenyant abans... Va. La closca d'ou que... No pot ser. Sí. Bueno, jo sabia que la closca d'ou era porosa. No m'ho imaginava així. I això que sembla que sigui un forat de metres i metres és molt prim. Sí, és molt, és molt un mil·límetre. Sí. Què diries que és això? No sé, sembla cucs sortint del mig d'una pinya tropical, una cosa similar, no ho sé. No tenc ni idea. Què estan veient? A quina escala? Estem a l'escala de les micres, dels micròmetres. Molt petit. Això no és una pinya tropical. Deixem una mica més lluny. Què estem veient? L'ull d'un insecte. Exacte, és l'ull d'una mosca. Oh! Està ple... No, això és una ala? Oh! És apassionant, el microscopi electrònic. M'ha passat bomba, però clar, no és per divertir-se el microscopi electrònic. Per què serveix? El microscopi electrònic ens serveixen els científics per entendre aquest món, el món que es rodeja. Podem entendre quines són les parts d'una cèl·lula, els microorganismes, els virus... Els àtoms ja no. Els àtoms podem observar amb el microscopi. Podem observar els àtoms amb el microscopi, amb aquest, el microscopi electrònic? Sí, aquest no, però un altre... I el teniu? Sí, el tenim. I puc venir un altre dia a veure? Per suposat.